Benvinguts a aquest vídeo sobre frases fetes en català. Si esteu aprenent aquest bonic idioma o simplement voleu millorar la vostra fluïdesa en ell, esteu al lloc correcte. En aquest vídeo, explorarem algunes de les frases fetes més comuns i útils en català, des d'expressions informals fins a frases formals. Aprendreu a utilitzar aquestes frases en situacions quotidianes i a millorar la vostra capacitat per comunicar-vos en català amb soltesa i confiança. Així que si esteu a punt per submergir-vos en el món de les frases fetes en català, no us perdeu aquest vídeo. Això no té cap misteri. Eso no tiene ningún misterio. Això no és de debò. Eso no es de verdad. Com a casa. Como en casa. De cap manera. De ninguna manera. Fins i tot. Incluso. No hi ha problema. No hay problema. No tinc ni idea. No tengo ni idea. Per descomptat. Por descontado. Quan abans, millor. Cuanto antes, mejor. Sense cap dubte. Sin ninguna duda. A peu de carrer. A pie de calle. Això no té per què ser així. Eso no tiene por qué ser así. Això no té preu. Eso no tiene precio. De cap manera. De ninguna manera. De cap a cap. De cabo a rabo. No ho veig clar. No lo veo claro. No és res. No es nada. No tinc pressa. No tengo prisa. Sense perdre de vista. Sin perder de vista. Amb aquestes frases fetes, podreu comunicar-vos amb soltesa en català en situacions quotidianes. És important tenir en compte que el català és una llengua amb moltes variants dialectals, per la qual cosa és possible que algunes d'aquestes frases fetes variïn en funció de la zona geogràfica. Recorda que la pràctica és la clau per millorar la teva fluïdesa en una llengua, per la qual cosa t'animo a posar en pràctica aquestes frases en situacions quotidianes.